Benvinguts al capítol 21 de l'Ens seguim quedant a casa. Sí, 21, ho heu sentit bé. I és que avui ja és dissabte 18 d'abril i comencem el capítol d'avui amb la Setmana del Voluntariat i les seves activitats. Les Carmes ens van proposar fer un taller de roses per Sant Jordi. Sí, hem començat a fer l'activitat d'avui perquè tenim moltes ganes de fer roses. I li volem enviar un missatge a la Carme. Hola, Carmen. Hola, Carmen. Estamos haciendo la rosa. Como tú has dicho. ¿Y cómo ha ido Semana Santa? ¿Cómo era Semana Santa? Molt bé, doncs després us ensenyarem els resultats. A veure com ens ha quedat aquestes roses. Bueno, i aquest és el resultat. Ens han quedat unes flors estupendíssimes. Va a salir una rosa estupenda. Aquí al solecito, aprofitant el pati que tenim. ¡Qué chulo, Antonio! ¡Qué bien lo estás haciendo, eh! Mientras me pinchaba me enseñó una cosa, que una rosa es una rosa es una rosa. Una rosa es una rosa es una rosa. Y cuando abrí la mano y la dejé caer, rompieron a sangrar las llagas en mi piel y con sus pétalos me las curó mimosa, que una rosa es una rosa es una rosa. Pero cuanto más me cura. I un altre voluntari, el Pol, també ens va proposar de fer ioga. El ioga va molt bé per relaxar-se i per relaxar la musculatura. I alguns, de tan relaxats, van acabar fent una petita becaina. En canvi, n'hi ha d'altres que el ioga els va animar a fer altres esports i a moure el cos. Vale, tornem a la pausa i la meditació. Muy despacito. Continúo con los ojos cerrados. Ahora digo que sí lentamente. Bajo. Digo que sí. Bajo despacito. Y vuelvo a subir los brazos. Bajo y subo otra vez los brazos arriba. I amb el cos tan relaxat i la ment clara, anem a la secció Coneixem millor els nostres professionals. Avui amb tres professionals de la casa. Me llamo Ricardo. Llevo 25 años en la empresa, o 26, es que realmente he perdido la cuenta. Creo que nací yo antes que Prodis. Vale, no hi ha només un moment viscut en el confinament, n'hi ha molts. És que cada dia hi ha un moment que rius i que tu passes bé. Però un molt recent és el que vaig dur ahir o abans d'ahir amb la Conxa, que vaig caure de la cadira i tothom va començar a riure, inclús el domingo
Martos. Pero tengo muy claro a quién voy a ir a buscar. Estoy hablando de personas de Prodis, ¿eh? Son unas cuantas personas de Prodis a los que necesito, quiero y abrazar. Y es lo primero que voy a hacer. Me llamo Cristina Garrido Sánchez. Pues porto casi 6 años. Pues el momento más gracioso fue cuando hicimos el challenge de un baile y participaron los chicos y nos reímos mucho. Pues ir a visitar a mi familia, a mis amigos y dar muchos besos y muchos abrazos. Em dic Mireia. Vaig entrar a Prodis al novembre del 2013. Pues recordo justament el dia que vam fer aquí fora uns partits de vòlei amb tota la trupe de canto, que ens vam passar superbé, sí. Pues li he donat ja unes quantes voltes i crec que el primer que faré serà amb els nois anar-nos al mas i banyar-nos a la piscina. I prendre el sol. Sí. Que ho estem fent superbé, que pels vídeos que es fan cada dia ens anem veient i això dona molta forta energia perquè, bueno, per totes les activitats i tot el que s'està fent i que res, que en breus ens trobarem i ens podrem abraçar tots i totes. Doncs amb aquest missatge d'ànims de la Mireia tanquem el programa d'avui. Demà, si us sembla, seguim.